El tret de sortida del Festival Internacional de Mèxic de Barcelona és una exposició fotogràfica que es va estrenar dimarts passat aquí, al CCCB. L'artista mexicana Lourdes Grobet és l'autora de la mostra i està basada en una tradició molt popular al país, que és la lluita lliure. Es tracta d'imatges que retraten la màgia d'aquest esport i també no només en els quadrilàters, sinó en els entorns familiars de lluitadors i lluitadores. Estem amb l'Anna Vázquez, que és la codirectora del festival, i ens explicarà una mica què hi podem trobar en aquesta exposició i quin és el recorregut. Hola, gràcies per venir. Com has dit, és un recorregut que proposa apropar-se a la lluita lliure mexicana de la mà de la Lourdes Grobet, que durant més de 30 anys va ser l'única dona que va poder accedir a fotografiar aquests petites catedrals, temples de la lluita lliure. Es va iniciar fotografiant l'acció, però a poc va anar més enllà i va donar protagonisme a la seva obra al públic, perquè és un component fonamental dintre d'aquest espectacle. Després també va començar a fotografiar els seus esdeveniments socials, les festes on es relacionaven, sempre amb la seva màscara, i després va decidir endinsar-se en la seva vida familiar, perquè ella compleix un doble objectiu de desmitificar el mite i reivindicar la coreografia i la teatralitat que hi ha a la lluita lliure. I el que consta de les seves imatges doncs, és un entorn familiar, totalment de casa, i després van vestits o porten la màscara pròpia de l'esport. Sí, la majoria de lluitadors opten per dur màscara perquè així també hi ha aquest component d'anonimat que es vol mantenir. També veureu que dintre d'aquests entorns familiars, aquestes imatges que es recullen en aquesta exposició, apareixen moltes dones, perquè hi ha dones lluitadores a partir dels anys 50 a Mèxic. I la Lourdes Grobet, en concret, explica que li va sorprendre molt, que eren molt tendres, molt femenines, molt dolces. Clar, ella s'esperava que fossin totalment al contrari, no? Sí, exacte, perquè a més tenen una doble lluita, una la que hi ha a sobre del ring i després una lluita social, conciliació familiar, de reconeixement que s'han d'enfrontar. I aquí hem vist una imatge, ara mateix no sé si podem tornar, d'un exòtic, no? M'has explicat abans? Dintre d'aquest fenomen, a part dels lluitadors consagrats, les dones lluitadores, també hi ha els exòtics, que van aparèixer cap als anys 40-50 com a to burlesc i un discurs més còmic, que com pots veure són travestits, i les seves armes és lluitar amb besitos, amb petonets, contra el típic macho mexicano lluitador. I també existeixen els minis, els nans, que també són com un acompanyament dels grans lluitadors, i aquí a la mostra es poden trobar la Mascarita Sagrada i la Luche, que és com un peluchín. Doncs el que vol també l'artista és no mostrar l'esport, sinó també és com una mena de reivindicació social i política, aquestes imatges. Sí, al final el fenomen de la lluita lliure és molt més complex del que ens imaginem i està molt relacionat amb la dansa, amb el teatre, amb una vessant molt cultural, i també la mateixa Lourdes parla de Mèxic com un país d'emmascarados, que diu ella, perquè també es relaciona amb el que has dit, amb moviments socials, polítics. Per exemple, a Mèxic els zapatistes anaven amb la cara coberta, i també es troba, per exemple, Fray Tormenta, que és un cura que, a més de ser lluitador, tenia nens d'acollir que formava. I aquí, en el festival, a més d'aquesta exposició, també podem trobar moltes altres coses relacionades amb la cultura mexicana, no? Sí. Com has dit, aquest és el tret de sortida de l'exposició, que ve de la mà del Consolat General de Mèxic a Barcelona, i CCCB també que ho produeix. I després saltem el dia 22 d'octubre amb la Lourdes Grobet, que vindrà aquí a Barcelona, i a Fotocolectània mantindrà una conversa amb el Ramon Reverter i la Isabel Coixet. A Casa Amèrica Catalunya també acollirà sessions literàries amb escriptors afincats a Barcelona, Filmoteca de Catalunya, un cicle de cinema mexicà, i també podreu gaudir de la ruta de l'antojito mexicano a diferents restaurants de la ciutat, per quan us entri gana de tanta activitat que us proposem. Doncs moltes gràcies, Anna, ja ho veieu aquí, és per empapar-se totalment de cultura mexicana i amb totes les propostes que tenim. Fins a l'1 de novembre estarà aquí l'exposició, però després hi ha moltes altres coses per poder disfrutar i gaudir de la cultura mexicana.